al programa Televidents. Recordeu que aquest és el programa Asseure's i aixecar-se d'una cadira mentre recitem Shakespeare. Recordeu que els participants han d'asseure i aixecar-se d'una cadira mentre reciten uns versos de Shakespeare. Cada vegada els versos de Shakespeare els escolleixen els nostres equips d'ancians savis. Què tal? On estic? Avui amb nosaltres tenim una cadira fantàstica que hem aconseguit a l'administració Cadires Folch i Torres. Aquesta és la nova cadira de l'administració Folch i Torres. És el model P6083. P6083. La poden adquirir a qualsevol de les botigues, a Sant Celoni, Sant Carles de la Ràpita o Viella. I recordeu, amb nosaltres tenim el jutge més expert del país que es dedica a revisar constantment què diuen els participants. I també l'escrivà, que es dedica a escriure constantment tot el que diu el participant per després comparar-lo amb el text original traduït de Shakespeare. Avui els ancians han escollit... Doncs avui hem triat el soliloqui de Hamlet. El soliloqui de Hamlet, de ser o no ser, de Hamlet. I avui tenim amb nosaltres un gran concursant. Rebem amb un fort aplaudiment en Ben Babbau. Bon dia, Ben. Hola. Segui, endavant. Com et sents? Molt bé. En Ben ens ha enviat un vídeo per participar al programa. Vegem-lo. Pues jo volia ser gilipolles, no?, de petit, i ma mare em va dir que no servia per això. I aleshores vaig fer els exàmens i vaig suspendre l'examen de retrasat. Baltasar Porcel, mira, un rei mag ha escrit un llibre! I després vaig descobrir Hamlet. I em va agradar molt. I la veritat és que és l'únic que sé. Jo vull participar al concurs. No em donaven caramels? Carrefour. Això són xocolatines? Molt bé, doncs, endavant, molta sort. 3, 2, 1, temps. Sé o no sé, este que el dilema. Eres més noble sobre calladament les fletxes i els embats d'una fortuna indigna. Alçar-se en armes contra un mar d'adversitats i eliminar-los combatent. Morir, dormir, res més. I si dormim se'l moren tots els mals del cor. I els estigmes naturals. Que venia! Heretats per la carn! Quin desenllaç pot ser més desitjat! Morir! Dormir potser somni! Molt bé. A veure què diuen els jutges. Aquí l'ha cagat, perquè la intensitat s'ha perdut. Un segon, sisplau, és privat. El vers 29 aquí ha dit que no, llavors això no és així. No, però aquí la intenció de l'autor clarament ha estat pertorbada per al seu entonament. He utilitzat la traducció del Joan Sallent, que ha repercutit molt en la meva vida. Ho sento, aquí no. Ha repercutit molt a la teva vida. Saps què? La teva vida no ens importa. Clar. Etiopia. Això és una marca de roba? Per què estic aquí? Gràcies per les teves paraules, Ben Babbau. On estic? Peter Catherine. On estic? No t'ha rigut. Doncs hem triat el soliloqui de Hamlet. Catherine. És que no...
El soliloqui, que el de... No, tio, no li diguis, no li diguis. Espera, un moment, em poso bé la merda aquesta. És que entre que tinc el xoc... Doncs avui hem triat el soliloqui de Hamlet. Adrià, tio! Deixa'm veure aigua, un segon, per això. Vale, Ah, mira,